I l'Ajuntament de Capdepera no descarta emprendre accions legals contra l'empresa adjudicatària de les obres fetes a l'abocador de Son Barbassa anys més tard de la seva execució. Les obres d'adequació, de segellament i de recuperació ambiental no compleixen els requisits exigits i el consistori ha hagut d'iniciar el reintegrament de les subvencions rebudes. L'any 2009 a Capdepera es feren unes obres a l'abocador de Son Barbassa que estava tancat i inactiu feia més de 15 anys. S'havien de regenerar uns terrenys municipals de més de 45.000 metres quadrats. Les obres s'adjudicaran per 1.300.000 euros, dels quals el 50% provenien de fons europeus FEDER, el 45% del govern balear i el 5% restant de l'Ajuntament Gavellí. 5 anys després, les obres no han superat els informes de qualitat, ja que no compleixen els requisits exigits. L'empresa adjudicatària no se'n vol fer càrrec, però des del consistori consideren que s'han de depurar responsabilitats. Vull dir, s'han de depurar responsabilitats i no han i ses parts cada un tira per la seva banda. Per tant, això fàcilment supos que a final de gener acabarà un contenciós. Bàsicament. Nosaltres abans tenim la darrera entente cordial en totes les parts. De moment, l'equip de govern ja ha decidit activar el reintegrament de la subvenció rebuda perquè al·leguen que ara tenen els doblers i no volen que aquest problema repercuteixi en un futur, ja que el termini per justificar la feina de la subvenció acaba d'aquí poc. Mitjan del mes de desembre m'ho vaig posar en contacte amb la directora general d'Economia per explicar-li que vull dir que era inviable arribant al termini que m'ho havien donat de pròrroga. Teníem ara una part considerable dels dobles que podien tornar i que els altres el que farien seria un fraccionament. Per tant, a dia d'avui nosaltres ja hem tornat 700.000 euros d'aquesta subvenció. A pesar d'això, els terrenys no suposen cap classe de risc mediambiental.